Entre els rastres que Gaudí va deixar en el nostre municipi hi trobem aquesta escala de graons partits de planta triangular que Gaudí va fer construir al mateix moment que estava construint una escala similar a les cavallerisses dels Güell a Barcelona. Però amb una singularitat, és una escala de planta corbada que permet el pas lateral cap a la part de darrere del campanar. La relació de Gaudí amb Alella va començar en aquesta casa del carrer de Dalt, on a la dècada del 1880 al 1890 en Gaudí va passar unes temporades d'estiu allotjat a la casa que la família Vicens tenia al poble. Un altre dels elements gaudinians que es conserva és aquest moble raconer que Gaudí va dissenyar per la casa d'estiu del carrer de Dalt. Aquest moble es conserva avui a la Casa Vicens del carrer Carolines de Barcelona. I per últim, la peça més emblemàtica de l'estada de Gaudí a Alella és el projecte de la capella de l'altar, de la capella del Santíssim, que Gaudí va dissenyar l'any 1883. Aquest projecte va ser recollit per al professor Collins i exposat a la gran exposició que es va celebrar al Museu d'Art Modern de Nova York, constatant, d'alguna forma, la gran vàlua d'aquesta peça en el recorregut arquitectònic del gran arquitecte Antoni Gaudí. Una de les activitats preferides de l'arquitecte Antoni Gaudí durant aquestes temporades d'estiu que passava al municipi d'Alella era sortir a l'entorn natural i dibuixar elements vegetals que posteriorment incorporarien a la seva obra arquitectònica. L'any 2002, coincidint amb el 125 aniversari de la seva mort, el poble d'Alella li va voler dedicar un parc en la memòria del gran arquitecte i en aquest parc hi van instal·lar el que ja havia sigut un primer monument amb aquesta pedra gaudiniana que havien trobat a la pedrera del poble.